Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, matí de divendres. Avui temps per parlar d'espectacles, per parlar de música, per parlar de cultura, d'una banda tarragonina que està d'aniversari, que fa 10 anys i que a més ho celebren de la millor manera possible, enregistrant nou disc i amb una actuació propera prevista aquí a la ciutat de Tarragona. Avui volem parlar de l'Stromboli Jazz Band, amb la seva ànima, podríem dir, la veu, el trombó, no sé si dir-li també el director de l'Stromboli, el Raül Cid, que ens acompanya als estudis de Ràdio Ciutat. Raül, molt bon dia. Hola, molt bon dia. I felicitats per l'aniversari. Moltes gràcies. Com ho celebreu? Doncs mira, estem preparant diferents sorpreses, estem preparant el que, com deies tu, el tercer disc, la celebració el dia 13 de març a les 7 de la tarda al Teatre Tarragona, i bueno, una mica així, un any de celebracions que anirem fent una mica també sobre la marxa. 13 de març a les 7 de la tarda vol dir que actuareu al Teatre Tarragona presentant el nou disc, això mateix, sí, celebrant els 10 anys i també amb el tercer disc. I què preveieu en aquest espectacle? És a dir, és bàsicament la presentació dels nous temes o penseu fer alguna cosa més? Hi haurà artistes convidats, hi ha sorpreses que no direm, presentarem el nou disc i després també intentarem fer una mica de festeta entre tots els seguidors i la gent que des d'un començament ha estat al nostre costat. Com es diu el nou disc? Moment no ho diem. Ah, també és sorpresa. És sorpresa. De moment és sorpresa perquè anem administrant una mica la informació i de moment és sorpresa. I quin tipus de música escoltarem, això sí? Com serà el disc? També és sorpresa. No. També... No, el que recull aquest disc són temes d'última incorporació, temes que s'havien quedat fora dels altres discos per capacitat i per el que havíem plantejat a l'hora d'escoltar-lo i de ficar dins els temes, i temes que els seguidors ens demanaven, que no havíem pensat en incloure'ls, i que ara al final doncs els fiquem, tant per demanda popular, perquè també ens agraden, i perquè s'havien quedat fora. O sigui, serà un recull d'això, de temes de nova incorporació, temes que s'havien quedat fora, i peticions de seguidors. Celebrar 10 anys doncs, comporta ganes de celebrar-ho, però també segurament comporta fer com una mirada enrere i fer balanç. Amb la perspectiva que dona aquesta dècada, Raül, en fi, com ho veieu? Com us ha anat? Doncs vam començar molt bé, o sigui, el 2012, amb la presentació al Cafè del Teatre de Metropol, vam tenir molt bona acollida, clar, tampoc era bon moment per presentar un grup, en aquella època el tema... Bueno, mai és bon moment per presentar res, no? Però el 2012 particularment tampoc no estava la cosa per tirar coets. Molt bona rebuda, molt bon seguiment, amb els mitjans de comunicació també molt de suport... Clar, portem aquests dos últims anys que la cosa està més complicada, tot i així hem anat treballant, però mirant enrere ha anat molt millor del que pensàvem inicialment que aniria. Vull dir, portem ja més de 500 actuacions a les esquenes, amb diferents formats, festes majors, festes privades, celebracions, inauguracions, tot tipus d'actes. Vull dir que estem molt contents d'on ha arribat el projecte de l'Stromboli Jazz Band. I on està la clau, creus? És a dir, per haver arribat o per haver superat les expectatives inicials? Jo penso que amb la proximitat, que el públic formi part de l'actuació, hi ha moltes vegades que el públic està a l'altra banda i tu estàs aquí i no hi ha una interacció. Això nosaltres ens retroalimentem amb el públic, creixem amb el públic, forma part de l'espectacle. I tenim en compte el que passa amb un espectacle perquè vagi en una direcció o en una altra. O sigui, l'energia del públic és molt important per la nostra proximitat. Aleshores, intentem fer un espectacle amè, divertit, musicalment molt treballat, l'espectacle també està molt, molt elaborat, hi ha espontaneïtat, hi ha improvisació. Vull dir, penso que aquesta és la part de la gràcia també del nostre show. I sou més, ja que parlem de públic, sou més d'escenari o de carrer? Tot té la seva part bona i la seva part dolenta. Clar, al carrer, diguem que molta gent et troba de sorpresa. En un teatre saben a lo que van. Això li passava, no sé, imagina't tu el Rubianes, és que insulta la gent. Clar, doncs ja saps, és el Rubianes. En canvi, tu vas pel carrer i dius, bueno, doncs marxes i tal. Clar, l'escenari és tot molt més acotat, és molt més... una mica més formal, no pot ser potser tan gamberro com al carrer, i al carrer doncs, és aquella cosa que comences tu fent una actuació per 50 persones i acaben sent doncs, 300 o 200 o 150 que s'ho van trobant i captes tant l'atenció que es queden amb tu fins al final de l'actuació. En canvi, el teatre és molt difícil que algú s'escapi un cop ha començat, no? Però també la gent ja saben una mica el que es trobaran amb nosaltres. I vosaltres on us trobeu més a gust? Al carrer, amb això, no? Amb aquesta mena d'improvisació, de gambarrisme que es pot fer, sí. O més acotats damunt d'un escenari, segurament en un context més formal. Clar, desenvolupem diferents facetes, o sigui, com que som polièdrics amb aquest aspecte artístic, doncs al carrer traiem unes armes i unes habilitats i a l'escenari d'un teatre
teatre unes altres, vull dir que es complementen. O sigui, no és que sigui molt, molt diferent, ni que sigui Dr. Jekyll i Mr. Hyde, o sigui, hi ha l'essència amb les dues parts, però potser el teatre, al ser una mica com més cerimoniós, o ara que fem els 10 anys, és com molt més... Diríem, no diríem solemne, però una mica més seriós, entre cometes. Els components de la banda, Raül, sou els mateixos de l'inici o heu anat fent canvis? Hem fet alguns canvis, però des dels últims 5 anys som els mateixos. Ara, des dels últims 5 anys, tenim a la bateria l'Adrià Mort, a la tuba l'Ismael Carles, Josué García a la trompeta i Anton Soler al banjo i ukelele. I aquests 2 anys ja pràcticament de pandèmia que portem, de quina manera us han impactat a nivell d'actuacions? M'imagino que força, no? O molt, com a la resta de músics. Inicialment, ho plantejàvem, o sigui, ho veiem pitjor del que ha sigut després. O sigui, ens hem hagut de, el que et deia abans, no? Reinventar-se, adaptar-se, hem hagut d'ocupar espais, per exemple. Què passava? No podien haver-hi orquestres, la gent no podia ballar. Nosaltres ens van trucar per ocupar aquests espais més grans, poliesportius, places majors de pobles. Això implica que l'espectacle és més gran, també un equip de so més gran, però confiaven en tu i en el teu projecte perquè la gent s'ho passés bé. Clar, de cara a nosaltres, adaptar el nostre espectacle veient la gent a 10 metres de distància, separats entre ells, amb mascareta. Clar, aquesta interacció que busquem sempre i aquesta proximitat, hauries de fer un 300% més per poder arribar, i tot i així a vegades no sabies si arribaves, perquè la gent, a part d'això, també venia cohibida. Pensa que als espectacles la gent venen a ballar, s'aixequen de la cadira, fem molts concerts vermut. Clar, un concert vermut que no et puguis moure, que no hi hagi alcohol a vegades perquè no es podia repartir, no hi hagi patates o unes olives, quan estan acostumats a un tarannà, costa molt per tots, però per nosaltres més, perquè la gent a l'escenari a tu et veu igual, però tu amb ells no. I tot això tu has de fer també el cor fort i dir, vinga, va, pelante, que no passa res, ho fem el més natural i normalitzat possible perquè tots gaudim. I a mesura que aneu fent actuacions, per exemple, les últimes, aneu notant un canvi d'actitud del públic? O precisament, a partir de l'edat en la que estem, no? I amb la perspectiva de que la pandèmia ara va clarament de baixa, i tenint en compte doncs, que tindreu l'actuació del dia 13 de març, que segurament després tindreu més actuacions, creieu que ara es pot produir una evolució positiva tant pels músics com pel públic? Sí, el que hem après aquest temps és que hem d'anar setmana a setmana. I moltes vegades tenim una actuació contractada fa un mes i mig i que l'última setmana et diguin, mira, que al final que no. O al revés, que no hi hagi res previst i al final l'Ajuntament en qüestió diga, ah, doncs diumenge tenim festa, va, et truquen un dimarts per un diumenge. I diu, com ho teniu? Podeu venir? Perquè no sabíem què fer, però la cosa ha evolucionat. O sigui, ens hem trobat les dues bandes. Actuacions cancel·lades, actuacions posposades, actuacions d'última incorporació i ja et dic, fer planificació, avui en dia, sí que ara pot ser que estigui una mica millor, però també m'ho pensava el desembre, m'ho pensava l'estiu passat, i fa 2 anys, això va començar que el 20, no? El 2020? Sí. Era el juny, i ja per internet sortia anunci de mascaretes amb símbols nadalencs. I jo reia, dic, què dius, per Nadal mascareta? Pam, doncs, llavors, doncs, bueno, anem fent. Una cosa que sí que tenim és que ens adaptem a la situació i, com et deia abans, intentem treure la part bona del que passa. Podem actuar o farem el millor que puguem. Que es posposa? Doncs almenys es posposa. I que no es pot fer? Doncs ja no depèn de nosaltres. O sigui, bona voluntat li fiquem. Però cada programador, cada ajuntament, cada persona que vol fer una actuació, doncs sabrà una mica les limitacions que es pot tenir o no pot tenir o que pot adaptar-se o no. Ara, de moment, tenim, com dèiem, la presentació d'aquest tercer disc de l'Stromboli Jazz Band, encara sense nom, encara no el volen fer públic, el dia 13 de març, que és un diumenge, si no m'equivoco, a les 7 de la tarda, al Teatre Tarragona. I després, voleu fer més actuacions presentant el disc o d'alguna manera tornareu, entre cometes, als carrers amb aquest ambient de concerts vermut que també és el que... Els carrers no els volem deixar, o si ens agraden. I a part, fem també actuacions de festa major, fem actuacions d'itinerants, fem actuacions també en parcs, vull dir que no és només que sigui un concert vermut, però és una cosa que ens agrada perquè és com a més festiu, no? Però fem tot tipus d'actuació. La setmana següent, per exemple, el dia de nou estem tocant al Festival Jazz Cava de Guardiola de Font-rubí, també estarem amb els 10 anys, presentem el disc, vull dir que ja vam tocar. Va ser la primera actuació que ens va sortir per l'Stromboli el 2012. La segona que vam fer, la primera que ens va sortir. Per tant, és un lloc molt especial per nosaltres, perquè va ser també una cosa més important i això, i bueno. Però tot aquest any doncs, intentarem celebrar-ho, intentarem presentar-ho on es pugui, el que parlem de planificar, no? O sigui, tu vas trucant, et van trucant, vas mirant si ho quadres, si no, hi ha coses a l'aire, coses potser mig confirmades i coses que estan allí que quasi segur. I entre les coses confirmades o no del tot, o mig confirmades, tornareu a actuar al Festival de Dixieland de Tarragona? Ho dic perquè el vostre nom, d'alguna manera, està molt lligat també, no? Sí, a aquesta cita anual. Això, el del Festival de Dixieland, encara no ens han dit res. Nosaltres voldríem participar, com cada any, i més celebrant el desaniversari, però no massa aviat encara. O massa tard, no ho sé.
Ho dic perquè aquesta setmana, que a més ha estat notícia dissortadament, la desaparició d'un altre festival, del en mini-pop. Aquest cas del Minipop. No sé com veieu vosaltres el panorama musical i cultural de la ciutat, amb el tema del Minipop o amb la incertesa que pugui haver-hi amb el Dixieland. No, el Dixieland sí que es farà, o sigui, Això sí que hi ha la certesa que es fa, el que no és la certesa que nosaltres comptin amb nosaltres per ser-hi a dins. Vull dir que no depèn de, ens faria il·lusió, ja tenim ganes, i més amb el desaniversari, però el fet de que vagi desapareixent festivals com el Minipop, que portaven ja 7 anys, 8? 10. 10 també. Bueno, doncs 10 anys, que es deixi perdre alguna cosa així, o que no es reformuli, o no es busqui opcions per fer-ho diferent o tal, sap greu, perquè costa molt tirar endavant un projecte d'aquestes dimensions, i amb la repercussió que té, perquè si no d'allò, si no conegués ningú encara, però és el Minipop, i amb el que representa, i no hi ha cap festival que jo sàpiga més o menys de l'estil i les característiques. Aleshores, tot el que siguin aprenent en cultura, projectes artístics i tot això, jo penso que és un pas enrere. Acabem. Aquest estiu confieu ja d'alguna manera en tornar a una certa o a una total normalitat prepandèmia a nivell d'actuacions vostres i de poder actuar aquí i allà amb màxima seguretat i tranquil·litat? Nosaltres tranquils hem estat sempre. Lo de la normalitat, al final, quan s'allarguen el temps, lo normal és lo nou i lo vell és lo antic. O sigui, clar, quan ja portem 2 anys, doncs, bueno, t'adaptes, ho veus, i com que hem estat sempre, ja sigui en pandèmia, menys aquells 3 mesos que ja no es podia fer res de res, hem anat tocant. Aleshores, el que sí que ho adaptem, com que al ser versàtils i flexibles, doncs, ara més a prop, doncs, més a prop, ara més lluny, doncs, més lluny. Ara, perquè nosaltres també teníem voluntaris i fèiem coses gags amb el públic, ara ja pot sortir la gent, ara no. Clar, la gent es preguntava, què podrem ballar? Perquè venen balladors de l'indie hop sovint. Dic, mira, dic, això quan arribi el dia, l'Ajuntament de turno que decideix si es pot o no, si es fiquen en un costat, si som bombolla o no i poden fer-ho, vull dir, ens adaptem. I aquest estiu... Ja, és que, Ricard, ja no m'ho plantejo. És massa... Queda massa lluny. Sí, però per salut mental ja sí, no m'ho plantejo. Quan arribi, ja ho farem. Perquè és que si no, fas una previsió i després, improvisarem. Sí. Molt bé. Doncs de moment ens quedem amb una cita que déu-n'hi-do, que encara falten 4 setmanes. Queda pràcticament un mes, o més un mes, pel 13 de març, que és el dia en què presentarà l'Stromboli Jazz Band el seu tercer disc, que és el que han enregistrat i que servirà per celebrar aquests 10 anys de la banda. 13 de març, a les 7 de la tarda, al Teatre Tarragona. Ja hi haurà temps d'anar detallant més coses del nom del disc i de l'espectacle de l'Stromboli. Raül Cid, moltes gràcies i moltes felicitats. Gràcies, Ricard. Moltes gràcies. Amb el Raül Cid de l'Stromboli Jazz Band hem compartit aquest matí de divendres durant uns minuts aquí al Bon Dia Tarragona.